dubte, ja, jo estic molt content, sempre ho dic. Quan em pregunten si vull veure un altre lloc, potser marxo, jo que sé, una temporadeta, però jo és que em veig d'aquí de gran. Igual que està el meu avi aquí, doncs a mi m'agradaria molt ser gran i apoderar-me d'un banc i que tothom em saludi, saps? Aquí és on ens juntem amb l'Izkid, el Cashlo, el Miki i d'on surten les coses i d'on ha sortit Estem Vius, el títol de l'àlbum. I al final les coses són com són i també s'ha d'agrair que per les situacions que cadascú viu surt l'experiència. O sigui, tens experiències per poder-ho cantar. O sigui, això també és molt important. I si no tanco les ferides aquestes acabaran amb mi i no vols sentir parlar de l'espot i si...